Bona nit. El Consell d'Alcaldes del Vallès Oriental ha debatut avui per primer cop una proposta d'unificació dels dos vallesos. La idea ve de l'entitat Fem Vallès, que uneix les patronals de les dues comarques i es diria Àrea Vallès. De seguida ampliem aquesta informació, abans però, el sumari. Avui i demà té lloc el 6è Congrés Nacional de Legionel·la i Qualitat Ambiental, que cada dos anys se celebra a Terrassa. L'objectiu és ampliar coneixements sobre prevenció i control de la legionel·losi. Iniciativa recolza les ILP contra els desnonaments i la pobresa energètica. Esperen superar les 50.000 signatures necessàries i vetllarà per la tramitació de la ILP en el Parlament. Aquest dijous comença el cicle Terrassa Llegeix. Autors com Carlos Sisí, Gemma Lienas, Vicenç Villatoro i Andreu Martín visitaran les biblioteques de la ciutat. L'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca recolza l'aturada de vaga, però no està d'acord ni amb les dates que s'han escollit i critica que la federació no hagi tingut en compte la resta de clubs catalans. Demà hi haurà assemblea extraordinària amb l'Associació de Sabadell. Les Terrassa Reds debuten amb victòria a la Lliga Nacional de Futbol Americà. Diumenge les agarenques van guanyar amb molta comoditat les Pioneers de l'Hospitalet. Unificar el Vallès Oriental i el Vallès Occidental en un sol Vallès. Aquesta idea és la que avui han presentat les patronals de les dues comarques als alcaldes de Vallès Oriental. La unió hauria de servir per potenciar la indústria d'aquesta àrea metropolitana i fins i tot, a llarg termini, planteja la creació d'una sola estructura administrativa. Els alcaldes del Vallès Oriental han debatut avui per primer cop una proposta d'unificació dels dos vallesos. La idea ve de l'entitat Fem Vallès, que uneix les patronals de les dues comarques i que fa temps que treballa en la creació de l'anomenada Àrea Vallès. El Vallès és el primer pol industrial, manufacturer i exportador de Catalunya, d'Espanya i del sud d'Europa. Vol dir que tenim unes fortaleses evidents i seria molt important que tinguéssim una única visió sobre aquest territori. Per fer-ho, els empresaris demanen que les dues comarques uneixin esforços. Una dinàmica que d'ençà de la crisi ja es veu en petites agrupacions, com l'eix de la C-17 o la B-30. És per això que els municipis veuen la idea amb bons ulls. N'hi ha un acord en la diagnosi en dir que és el moment de treballar tots plegats, sector privat, sector públic, la xarxa social, i des d'una visió que superi no només el municipi, sinó també la pròpia comarca, d'una visió de les dues comarques. La proposta fa temps que s'està cuinant a la comarca veïna i fins i tot compta amb el vistiplau del govern català i de l'Ajuntament de Barcelona, que està interessat en una àrea metropolitana més forta. Perquè Barcelona, si s'ha d'explicar en el món, necessita parlar d'una gran regió metropolitana, i en aquesta regió l'àrea Vallès jo crec que és una peça importantíssima. I ell això ho veu bé i entén que aquí no hi ha rivalitat territorial. Aquí el que hi ha per sobre de tot és que si ens col·laborem, multipliquem. Empresaris i polítics ho veuen com una bona manera de sumar, per exemple, en la millora de les infraestructures o també per atraure nous centres tecnològics i de formació. Sobre la creació d'una sola comarca, amb un sol Consell Comarcal, els alcaldes són més curosos. Jo crec que més de parlar d'estructures polítiques, hem de parlar realment de les necessitats que tenim i l'impuls que podem donar conjuntament tant el sector privat com la xarxa social, com l'administració i els ajuntaments, per poder tirar-se endavant. I després això ja ens portarà a veure quin tipus d'estructura política o estructura territorial és la que necessària per poder impulsar això. Segons Fem Vallès, els alcaldes del Vallès Occidental estan en sintonia amb la proposta d'aquesta gran àrea, que podria encaixar dins la vegueria de Barcelona.
Més de 66.000 nois i noies que fan quart d'ESO a Catalunya fan avui les últimes proves de competències bàsiques. Amb els exàmens es mesura en quin grau l'alumnat d'aquest curs és capaç d'aplicar els seus coneixements, habilitats i actituds per resoldre problemes o situacions semblants a les que haurà d'afrontar en el seu dia, tant si continua com a estudiant com si s'integra en el món laboral. Són els 120 alumnes dels 4 grups de quart d'ESO de l'Institut Can Jofresa fent les proves d'avaluació de les competències bàsiques que convoca el Departament d'Ensenyament. A tota la ciutat, segons la Generalitat, 2.050 nois i noies la realitzen simultàniament. A la comarca, més de 8.800 i a tot Catalunya, 66.500. Aquest dimecres, els nervis van de baixada perquè ja és la segona jornada d'exàmens. Han començat mesurant el nivell en llengua castellana. Un fragment del Quijote de Miguel de Cervantes, l'aventura de la cabeza encantada, o un article de La Vanguardia escrit per Josep Corbella i titulat «La ciència apunta a los pesticidas como culpables de la muerte masiva de abejas» eren les dues opcions. Els dos textos han servit per explicar el significat de paraules en el context, relacionar conceptes i ordenar idees. Finalment, han hagut d'escriure 10 o 15 línies sobre una anècdota on figurin elements màgics o misteriosos. A segona hora s'examinen de primera llengua estrangera. Dimarts van començar amb llengua catalana i després matemàtiques. Per quart any consecutiu, aquestes proves permeten avaluar el grau d'assoliment de les competències bàsiques al final de l'etapa obligatòria. Una avaluació externa assenyala els punts forts i febles i serveix d'assaig general per les proves d'accés a la universitat que aquests alumnes faran d'aquí a 2 anys. És bo tenir una avaluació externa perquè d'aquesta manera pots veure cap a on, en quin moment estàs i com hem d'avançar. En les edicions anteriors, aquest institut ha obtingut uns bons resultats en aquestes proves, diuen. Les correccions d'aquesta convocatòria arribaran als centres a partir del 7 d'abril. I us parlem ara d'un treball compartit per avançar en la investigació de la legionel·la i que es desenvolupa al vapor universitari. Es parteix de la base que actualment existeix una problemàtica amb els brots i el seu control i no sabem com prevenir la malaltia de la legionel·losi ni com avaluar el seu risc. Experts en legionel·la i qualitat ambiental de diferents àmbits i provenients d'arreu del país participen aquest dimecres i dijous en el 6è Congrés Nacional sobre aquesta matèria que cada 2 anys se celebra a Terrassa. Es parteix de la base que cal més coneixement i més investigació sobre la matèria perquè actualment existeix una problemàtica amb els brots i el seu control i no sabem com prevenir la malaltia de la legionel·losi ni com avaluar el seu risc. Tothom coincideix que per avançar el més important és el treball compartit. La preparación de nuevos medios de cultivo, las nuevas técnicas diagnósticas, el diseño de nuevos desinfectantes para las instalaciones, la experiencia acumulada, muy importante en los brotes epidémicos y la evaluación e inspección de las instalaciones susceptibles de transmitir la legionela, son instrumentos que permiten avanzar en el conocimiento de los mecanismos de supervivencia y transmisión de esta bacteria y, a la vez, elevar el nivel de protección de salud de la población. L'acte està organitzat pel Centre de Recerca en Seguretat i Control Alimentari, ubicat a Terrassa, i que a través del Departament d'Enginyeria Química de l'OPC està incorporat a la xarxa de centres de suport a la innovació tecnològica de la Generalitat des del 2003. El ámbito de la salud en nuestros estudios cada vez es más importante y tiene mayor presencia. Pero es que al margen de lo que es específicamente esos estudios de salud o vinculados a la salud, hay otros estudios que hibridan distintas tecnologías. Y este es el caso del CRESCA, que dirige el profesor García Rorik. Desde hace años ellos trabajan hibridando la ingeniería, él es ingeniero químico de profesión y de formación, con el ámbito de la salud. Y creo que esos son aquellos campos que todos hemos de buscar. Multidisciplinariedad. Aquest espai de debat aborda durant 2 dies aspectes com la legislació actual i la gestió de l'administració, a més dels serveis de prevenció i control, els mètodes de detecció, anàlisi i diagnòstic i els tractaments a realitzar. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el NACTEC, ha organitzat aquest dimarts una jornada tècnica sobre la il·lustració com a forma de difusió del patrimoni. La sessió de 3 hores de durada ha tingut com a objectiu fer una posada al dia de les possibilitats
que dona el recurs de la il·lustració en la difusió del patrimoni cultural. També per presentar el recull de treballs il·lustrats sobre els museus i centres patrimonials del sistema territorial del NACTEC. I finalment, per posar en valor la tasca professional de l'il·lustrador Jordi Vallonga. La jornada s'obria amb la presentació de la publicació Temps Moderns, Patrimoni de la Societat Industrial de Catalunya. La sessió s'ha adreçat a docents, museòlegs, divulgadors, il·lustradors, dissenyadors i persones interessades en el coneixement, la recerca i la difusió del nostre patrimoni cultural i natural. De manera sintetitzada. Iniciativa per Catalunya Verds dona suport a les iniciatives legislatives populars contra els desnonaments i la pobresa energètica. La formació política espera superar les 50.000 signatures necessàries i vetllarà per la tramitació de la ILP en el Parlament. A Catalunya es fan 43 desnonaments al dia i la pobresa energètica afecta ja el 10% de la població. Iniciativa per Catalunya Verds dona suport a la iniciativa legislativa popular contra la pobresa energètica, que en aquest ple de febrer presentarà la plataforma d'afectats per la hipoteca, entre d'altres entitats. Iceverds, que espera superar les 50.000 signatures necessàries, vetllarà per la tramitació de la ILP en el Parlament. No seria la primera vegada que s'aprova una resolució d'aquestes característiques o que s'han pres mesures específiques i concretes des del nostre ajuntament i a la ciutat, doncs justament contra la pobresa energètica, contra els desnonaments. Un cop arribi, perquè recollirem les signatures, perquè sabem doncs que la campanya doncs està funcionant molt bé, que hi ha molta gent que està participant i que s'estan recollint moltes signatures i que aconseguirem, jo crec que superar la demanda mínima. Després el nostre compromís, evidentment, com a organització, com a iniciativa al Parlament, doncs, per exigir que aquesta es debateixi, que s'apliqui i que es posi en marxa. L'Observatori de Drets Socials i Econòmics, l'Aliança contra la Pobresa Energètica i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca calculen que a l'abril el Parlament de Catalunya podria debatre la ILP que faci front a l'emergència d'habitatge i a la pobresa energètica. A Terrassa hi ha 10 punts fixs de recollida de signatures que apareixen en una web on hi ha tots els punts a Catalunya. A Catalunya es produeixen 43 desnonaments al dia i es calcula que la pobresa energètica afecta el 10% de la població. I Convergència i Unió denuncia una alarmant situació pel que fa al nombre d'aturats a Terrassa. A través de Samper Terrassa, la candidatura de suport a Miquel Samper com a alcaldable, els nacionalistes avisen que Terrassa és el principal municipi de la comarca afectat per la desocupació, amb un 18,85% d'aturats. Aquesta xifra és superior a la mitjana del Vallès Occidental, que se situa en 15,97%. A més, Samper Terrassa recorda que la diferència amb la ciutat veïna de Sabadell és de 4 punts. Per a Convergència i Unió aquesta situació és una vergonya i en culpa, segons diu, l'atonia del govern municipal. Els nacionalistes creuen que és urgent un canvi en la gestió econòmica de l'Ajuntament i Samper es compromet a impulsar un pla estratègic en aquest àmbit si surt escollit alcalde. I ara, moment pels esports, que com sempre ens porta el nostre company Joan Gutiérrez, avui encara tractant el tema de la vaga del futbol català. Bona nit. Fer vaga per protestar contra la fiscalització, ara sí, bona nit, fer vaga contra la fiscalització dels clubs modestos, sí que estan d'acord, però ni en les dates escollides per la Federació Catalana de Futbol ni pel fet que no s'hagi consultat a la resta de clubs. És els motius que ha assenyalat l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. Demà aquesta entitat es reunirà amb la seva homònima de Sabadell per consensuar un full de ruta que portaran a la federació. D'acord amb el fons, però no amb les formes ni amb les dates escollides. L'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca critica la decisió de la Federació Catalana de Futbol de convocar una vaga per aquest cap de setmana, quan, de per si, la competició ja s'atura per recuperar partits. Según el presidente de la federación decía ayer, eran 3.000 partidos este fin de semana. Bueno, no sé si posiblemente había los 3.000, pero no lo creo. Pero no es lo mismo que paren 3.000 que paren 7.000.
porque si paramos dentro de dos jornadas o la jornada siguiente, paramos desde Patufet hasta la tercera división, hay más cantidad de partidos, me parece a mí. La repercusión será más grande. Estoy de acuerdo en que se tiene que hacer algo, se tiene que saber que estamos aquí, se tiene que gritar y se tiene que hacer algo. En cómo han sido las formas, no creo que sea lo conveniente. Sin haber hecho antes una asamblea extraordinaria, que creo que se tenía que haber hecho una asamblea extraordinaria, y mirar que la opinión de cada club i què és el que se podia fer, perquè a lo mejor no és solo huelga de 14 i 15, sinó una huelga indefinida. La setmana passada l'Associació de Clubs de Terrassa, conjuntament amb la de Sabadell, ja tenia intenció d'enviar un document de propostes a la Federació Catalana. Davant l'imminent aturada d'aquest cap de setmana, totes dues associacions han convocat una assemblea extraordinària per aquest dijous. Seguramente que lo que a mí se me está ocurriendo a otro presidente de otro club se le ocurrirá otra cosa o se le ocurrirá lo de... Pero al menos que vayamos todos unidos, no que sea... Para mí ha sido por decreto, o sea, es por decreto porque ha dicho el presidente que hacer esto y él lo ha dicho y ya está. El que està clar és que si es tiren endavant les directrius del govern central, qui ho acabarà pagant és qui menys culpa té. Los padres hoy en día no pueden pagar la cuota porque el que más y el que menos tenemos impagados por valor de 15, 10, 20 mil euros a estas alturas de temporada. E imagínate si fiscalizando y contando lo que nos puede costar los sueldos de estas personas, que vengan o gestor o que tenga que hacerlo, imagínate quién lo va a tener que pagar y cómo subirá. Y la cuota a lo mejor ya no podrá ser de 400 ni de 500, tendrá que ser de 700 o 800 o 1000. ¿Merece la pena que yo pierda mi tiempo y mi dinero en ocasiones y estar aquí 10, 12 horas diarias y para qué? ¿Para qué? Si al final vamos a desaparecer. Seguretat social, impostos sobre proveïdors i de societats. Una fiscalització que, en lloc de professionalitzar, pot acabar fent desaparèixer aquestes entitats i la gran tasca social que hi ha al darrere. Millor debut impossible de les Terrassa Reds a la Lliga Nacional de Futbol Americà. Diumenge les aganenques van brillar en el seu primer partit, derrotant amb molta comoditat les Pioneers de l'Hospitalet, la Ventafox de moment de la Lliga. Més endavant, doncs, tocaran partits de molta més exigència. Aquest passat cap de setmana es va donar el tret de sortida a la Lliga Nacional de Futbol Americà Femenina amb la participació de les Terrassa Reds. El campionat es disputa en la modalitat de 7x7 i consta d'una competició regular de 5 jornades, on els 6 equips participants buscaran les dues primeres places que classifiquen per a la final. En el seu debut, l'equip agarenc no va tenir problemes per desfer-se de la Ventafocs de la Lliga, les Pioneers de l'Hospitalet, que per primer cop competien a la màxima categoria. Dos touchdowns de Natàlia Sánchez i de Carolina Oleas, més l'extragame de Rocío Martínez, situaven un 13-0 difícil de remuntar. Les riberenques aconseguien en el segon quart retallar distàncies, però va ser un miratge. Rocío Martínez, abans del descans, va establir amb un altre touchdown el 19-6. La segona part va estar controlada en tot moment per les Terrassa Reds, amb un touchdown més en cadascun dels dos quarts, deixant així sense capacitat de resposta a les Pioneers. En la propera jornada, les terrassenques visiten les subcampiones de la Lliga, les Barcelona Búfals, que en el seu debut van derrotar el Zaragoza Hurricanes. Qui no va poder sumar el triomf és l'equip femení de rugbi dels Carboners. Les Carboneres van perdre amb la Santboiana, un club amb molta tradició en aquest esport. Tot i començar molt bé, les agrenques no van poder aguantar el ritme imposat pel seu rival al llarg de tot el partit. Les Carboneres van sumar diumenge la tercera derrota a la Copa Catalana de Rugbi després de perdre amb la Unió Esportiva Santboiana a Can Jofresa. Les agarenques van caure per 3-42 contra un rival que milita a la primera divisió catalana i que va mostrar la seva superioritat en aquest partit. El maig va començar amb bon ritme per les terrassenques, que van estar jugant durant molts minuts a la zona de 22 metres de les visitants i fins i tot van aconseguir puntuar amb un xut de càstig. Però la forta davantera de la Santboiana va ser un obstacle molt difícil per les Carboneres i al descans ja perdien per 3-17. A la segona part, els canvis a les línies visitants i la baixada física de les terrassenques, que havien fet un gran desgast en el primer temps, va provocar que les diferències en el marcador fossin encara més grans. A la propera jornada, les Carboneres visiten el Martorell, equip que tampoc coneix la victòria a la Lliga. Per la seva banda, el sènior A dels Carboners va guanyar còmodament el Químics B per 15-41 i es manté segon a la segona catalana. El sènior B, en canvi, va perdre 88-0 amb el Buc C i tanca la classificació a tercera.
I acabarem els esports parlant d'hoquei patins. I ahir informàvem de la victòria de l'equip femení de l'Esfèric a l'hoquei lliga. El masculí és l'altra cara de la moneda. Dissabte el conjunt que dirigeix Santi Llobet va caure per 3-4 amb el Cambrils, el líder indiscutible de la primera catalana. Els agrencs van fer un bon partit i van posar contra les cordes els tarragonins, però la major definició dels visitants en atac va acabar sent clau en el triomf. Amb aquesta derrota, la tretzena de la temporada, l'Esfèric continua últim a la classificació i té cada cop més difícil mantenir la categoria. Dissabte, els terrassencs tenen un altre partit de màxima exigència a la pista del segon, al Riu de Bitlles, un altre aspirant a l'ascens. Doncs, com es pot veure, David, se n'empara d'aquesta vaga del futbol català. Ahir en comentaves que estàvem a dimarts, avui som a dimecres, sembla que encara continua endavant. Bé, veurem com acaba. Avui n'ha parlat l'Associació de Clubs, recordem que són 21 clubs de la comarca, que engloba aquest organisme, i demà hi ha aquesta assemblea extraordinària, assemblea de clubs de Terrassa i la de Sabadell, per treure tot un seguit de propostes que elevaran a la federació, a veure com acaba la cosa. Molt bé, Joan, gràcies. Vinga, ens veiem. Que vagi bé. Adéu. Mina, Aigües de Terrassa i Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa han signat aquest dimarts un conveni de col·laboració. L'acord aplega dues edicions, les número 34 i 35, d'aquest festival de reconegut prestigi a Catalunya i a la resta de l'Estat, que constitueix un dels signes d'identitat de la nostra ciutat. Des de la primera de les edicions, l'any 1982, Mina, Aigües de Terrassa ha participat de manera continuada en el sosteniment econòmic del Festival de Jazz de Terrassa. Des de l'entitat de Mina es considera que aquesta activitat cultural és una de les icones de més àmplia divulgació de la ciutat. Enguany també s'incrementa l'aportació econòmica alhora que la companyia serà present en el Pícnic Jazz amb un estand informatiu, els Jocs de l'Aigua i altres activitats divulgatives. Josep Lluís Armenter, director general de Mina d'Aigües de Terrassa, i Josep Casajoana, president d'Amics de les Arts, han estat els encarregats de signar el conveni. Com que ja ha plogut molt, esperem que no. I l'escriptor madrileny Carlos Sisí, autor de la novel·la Los Caminantes, inaugura aquest dijous el cicle Terrassa Llegeix. També hi prendran part l'escriptora Gemma Alienes o Vicenç Villatoro, entre d'altres. Les biblioteques públiques inauguren aquest dijous el cicle Terrassa Llegeix amb la visita de l'escriptor madrileny Carlos Sisí, autor de la novel·la Los Caminantes a la BD4. Serà a les 6 de la tarda. El dijous 19, l'escriptora Gemma Lienas estarà a la biblioteca del districte 6 per conversar amb el seu públic sobre el seu llibre 2CB. Serà 6:15 de la tarda i assistiran alumnes de l'escola d'adults i els participants al club de lectura de la BD6. Altres autors que visitaran la ciutat per comentar les seves obres són Vicenç Villatoro, per parlar de Mont River, i Andreu Martín, de Cabaret Pompeia, els propers 9 i 26 de març, respectivament. Els dos autors visitaran la BCT a les 7 de la tarda. Les biblioteques públiques ofereixen aquest cicle des de l'any 2008. Es tracta d'un espai de trobada amb escriptors i escriptores de tots els gèneres i estils. L'activitat compta amb la col·laboració de la Institució de les Lletres Catalanes i la Fundació Antigues Caixes Catalanes BBVA. La sala d'actes del Col·legi d'Advocats de Terrassa ha acollit aquest dimarts a la tarda una xerrada col·loqui amb la presentació del llibre El abogado en la mediación. L'acte ha comptat amb la presència dels seus autors, Juan Francisco López i Paqui Soriano, tots dos advocats i mediadors. El llibre està editat per l'Institut de Mediació Fortalezas. És una breu guia de les principals característiques d'aquesta pràctica de resolució de conflictes no adversarials que tracta de l'exercici professional de la mediació i la convivència amb els operadors jurídics. Els autors de L'abogado en la mediación parlen sobre el concepte del diàleg i la solució pacífica dels conflictes en els espais judicials i extrajudicials, casuístiques i marcs teòrics. Tot plegat acompanyat d'anècdotes reals i de situacions hipotètiques en les que els juristes poden trobar-se. I l'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat l'escenari aquest dimarts a la tarda de la presentació d'un altre llibre, en aquest cas Dones Creadores. L'activitat ha comptat amb la participació de la seva autora, Muntsa Cuní, i amb la col·laboració poètica de Dolors Cuní.
Dones creadores ens apropa al món de les dones artistes. L'autora artista, ella també, ha fet una petita selecció de dones creadores que han captat tota la seva atenció i li han transmès sensacions. El llapis i el paper han estat companys en la vida de Muntsa Cuní, nascuda a Barcelona fa 69 anys. De fet, és el primer llibre que escriu, doncs fins ara sempre s'havia dedicat a la pintura amb diverses exposicions, tant individuals com col·lectives, arreu de Catalunya i d'Espanya. La trena que envoltava el seu cap i una mirada plena de força i patiment. I s'ha convocat una nova edició número del concurs dibuix escolar BBVA. L'objectiu és estimular les capacitats de l'alumnat de primària en l'àmbit de la il·lustració i fomentar el gust per la lectura. Poden participar-hi totes les escoles de primària i d'educació especial de Catalunya. Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA han convocat el 34è concurs de dibuix escolar. L'objectiu és estimular les capacitats de l'alumnat de primària en l'àmbit de la il·lustració i fomentar el gust per la lectura. Els dibuixos hauran d'il·lustrar 6 contes que narren valors universals: la pau, el respecte per la natura, les creences, les diferències entre persones, els drets i la solidaritat. El concurs està obert als alumnes de totes les escoles d'educació primària públiques, concertades i privades, així com les d'educació especial de Catalunya. Hi ha dues categories, una per als cursos de primer, segon i tercer de primària i l'altra per quart, cinquè i sisè. Cada escola ha de seleccionar els dibuixos i presentar un total de 12, 6 de cada categoria. Hi ha temps fins al 6 de març. El dissabte 9 de maig al Centre Cultural es farà l'acte de lliurament dels premis. 36 guardons en total que van dels 400 als 800 euros. Les obres guanyadores s'exposaran entre el 8 i el 10 de maig al vestíbul d'aquest edifici. A l'edició de 2014 van participar més de 16.000 alumnes de 78 escoles de 48 poblacions de Catalunya. 7 alumnes terrassencs van ser premiats. Doncs això és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i recordin que poden seguir informats al web terrassadigital.cat i a les nostres xarxes socials. Bona nit i que descansin.